El projecte PECT, Girona Patrimoni Actiu, ha contribuït a dinamitzar el patrimoni arquitectònic i natural en desús per generar valor econòmic i social. S'estructura en tres línies de valoració del patrimoni: les tècniques de la pedra seca, el patrimoni ferroviari i el patrimoni industrial, que es desgranen en 9 operacions. La Universitat de Girona ha identificat elements representatius d'aquesta tipologia constructiva a l'Alt Empordà i a la Garrotxa i ha desenvolupat estudis per caracteritzar el comportament estructural de les tècniques. El procés ha culminat amb la difusió del coneixement entre professionals i acadèmics, que inclòs un simposi i taller sobre rehabilitació. La Universitat de Girona ha potenciat els valors ecològics, socials i turístics del territori a través de la transferència de coneixement de la tècnica constructiva de la pedra seca. Per aquest motiu s'ha cartografiat en 3D el patrimoni existent. S'han creat nous continguts pedagògics ludificats i s'han recopilat coneixements sobre la biodiversitat d'aquest tipus de construcció. El Consell Comarcal de l'Alt Empordà ha impulsat aquesta operació per reforçar el valor arquitectònic i etnològic de les construccions de pedra seca presents a la Garriga d'Empordà. En primer lloc, s'ha catalogat el patrimoni de la zona i s'han creat 5 rutes visitables, així com 9 recursos turístics i pedagògics. També s'ha redactat un manual de bones pràctiques de restauració i s'han impartit cursos per recuperar l'ofici de marger. L'Ajuntament de Roses ha recuperat el patrimoni de pedra seca del Castell de la Trinitat i dels búnquers de l'entorn i ha adequat els espais per a la visita. La intervenció ha consolidat la zona verda i ha mantingut els marges de pedra. També s'ha creat una plataforma de realitat virtual per a la interpretació del patrimoni recuperat, que fa de Roses un referent en tecnologia. L'Ajuntament de Mer reivindica el seu patrimoni ferroviari recuperant les naus de l'estació del Carrilet. L'antic dipòsit de locomotores es converteix en un pol d'atracció turística i d'activitat econòmica, a la vegada que fa valer la importància històrica del tren. També s'han implementat solucions TIC per gestionar els fluxos turístics entre l'antiga estació i el centre urbà. La colònia Borés d'Anglès és un bé cultural d'interès nacional del patrimoni industrial català. Amb l'operació impulsada per l'Ajuntament, s'ha rehabilitat l'antiga fàbrica Borés, s'ha museïtzat i s'ha connectat amb el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. L'equipament explica el medi natural de la Vall d'Anglès, les indústries tradicionals de fusta i mineres i el patrimoni cultural de la vila. L'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses ha promogut la creació de 2 equipaments, el Centre d'Interpretació Museu de la Colònia Llaudet i el Viver de Creatius, situat en una de les naus de l'antiga colònia Llaudet. D'aquesta manera, el patrimoni es transforma en motor econòmic i de captació de talent. A més, el Centre d'Interpretació es converteix en un recurs per explicar el passat industrial de la comarca i atreure visitants. La darrera operació ha estat liderada per la Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès, que ha aprofitat les antigues colònies rehabilitades, Llaudet i Can Casals, per impulsar sinergies econòmiques al territori. Això s'ha concretat amb la creació d'una oficina tècnica de Big Data, Intel·ligència Artificial i 4.0, que ha recopilat dades per aconseguir captar activitat i nous clients. Una oficina tècnica de reactivació territorial ha utilitzat aquestes dades per fer accions de màrqueting digital i promoure oportunitats de negoci. Per acabar, el Viver Colònia Creativa s'ha consolidat com un referent de l'emprenedoria creativa a la comarca. La Diputació de Girona ha coordinat el PECT i ha donat suport a les entitats amb el cofinançament del 25% de la despesa elegible i en la justificació financera i administrativa del projecte. També ha portat a terme el Pla de Governança, que ha vetllat perquè les reunions dels òrgans de gestió, Consell Rector i de Decisió Política, Assemblea, seguissin el ritme previst i implementessin les decisions preses. En l'execució de les operacions hi han col·laborat l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural, l'Associació per al Desenvolupament Rural Integral de la Zona Nord-Oriental de Catalunya i la Unió d'Empresaris de la Construcció de Girona. L'import destinat al total del PECT Girona Patrimoni Actiu és de més de 3 milions d'euros.